crisi. L'empat del Real Mallorca davant l'Orense i la derrota del Mèrida a Llevant fan recuperar la primera posició de la classificació de segona divisió a l'equip de Víctor Muñoz. El partit d'ahir, però, va ser desastrós. En Pep Gálvez, com garantia de triomf, el Mallorca inicia el partit amb empenta. Ben aviat queden clares les idees de Víctor Muñoz. Explotar la rapidesa del davanter internacional serà una de les armes per desequilibrar el partit. Amb el Mallorca pressionant i l'Orense tancat, arriba la jugada clau. Batrovic aprofita una passada de Pichi per avançar l'equip gallec. El davanter centre de l'Orense rep la pilota sol i supera Quique per baix, fent emmudir la graderia. El partit es complicava molt pels homes de Víctor Muñoz. Encara, però, quedava molt de temps per donar la volta al marcador. Después de ese primer gol, quizá no hemos tenido la suficiente capacidad de creación. Se nos ha venido un poco las ideas al traste. En comptes d'endarrerir-se, els gallets es veuen frescs i continuen atacant enmig del desconcert local. Així, en el minut 14, Marquinhos és a punt de fer el 0-2 en aquesta rematada de cap. A la banqueta local, tots són nervis davant un partit que es complica massa. Víctor demana més concentració a totes les línies. I la graderia comença a ser un clam demanant Jovan Stankovic. Duà no té el seu dia i no es pot prescindir de la qualitat del serbi. El romanès cerca l'escaire, però Ramon s'estira prou com per desviar la pilota a corna. Víctor Muñoz decidirà fer escalfar Goran Stojilkovic per entrar. El serbi pot tenir minuts després de moltes jornades sense anar convocat. Només Stankovic sembla tenir el cap fred. Jugades com aquesta esperonen l'afició mallorquinista. I el pitjor de tot és la imatge que ofereix l'equip. Els homes de Víctor Muñoz no demostren capacitat de reacció i semblen jugadors sense iniciativa. El tècnic aragonès ha dit sempre que alinear davanters no és sinònim de crear ocasions, i ahir ho va demostrar. Soler és a punt de marcar després d'una jugada de Vilanova i Stojilkovic. Ramon torna a evitar l'empat. La banqueta local és un autèntic poema. La responsabilidad es de todos, ¿no? Principalmente del entrenador, que es el hombre que elige los jugadores. La responsabilidad también de los jugadores, que tienen que cumplir un poco su rol de trabajo y lo encomendado en el terreno de juego. Pero luego hay circunstancias externas que impiden el buen desarrollo, ¿no? Que son, bueno, pues que hay un rival enfrente, la presión que tenemos nosotros por el hecho de ser líderes, y luego la capacidad individual que tiene cada uno, ¿no? A 5 minuts del final, i amb el Mallorca volcat sobre la porteria de Ramon, Stojilkovic provoca un corna. Stankovic demanarà a Vilanova poder treure de cantonada. I el llançament del serbi anirà al segon pal, on Obiku empatarà el partit. Aquesta rematada de cap del nigerià suposa el 2è gol d'Obiku al campionat de Lliga. Sense temps per més, arriba el final del partit en les xiulades de l'afició a un equip que sembra de dubtes el futur del club de la plaça Barcelona. Mallorca! Mallorca!